Catalunya es troba en un dels moments més transcendents de la seva història. La Diada s'ha celebrat a Valldoreix, com a molts altres punts del territori català, emmarcada en el procés sobiranista. A menys de 2 mesos del 9 de novembre, el president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, ha volgut recordar que la MD està al costat del govern de la Generalitat en aquest procés. Ens trobem en un moment del dret de decidir, de poder votar el que volem ser en la consulta que el govern de Catalunya vol convocar el 9 de novembre. L'entitat municipal descentralitzada, de fet, es va adherir al Pacte Nacional pel Dret a Decidir el 18 de juliol de 2013. Un discurs, el de Josep Puig, que ha girat al voltant de les aspiracions independentistes i en el que ha criticat la postura del govern espanyol de no permetre la consulta. El camí que hem encetat és il·lusionant, mobilitzador, però no és un camí fàcil. Té enemics molt poderosos, contraris a l'expressió democràtica del poble català. Aquest 11 de setembre ha tingut, més que mai, el pes de la història, ja que es commemoren els 300 anys de la caiguda de Barcelona a mans de les tropes borbòniques. Com és habitual, s'ha fet una ofrena floral a Francesc Busquets i Pujol, valldoreixenc que va comandar el reginat d'infanteria número 8 en la Guerra de Successió. L'acte s'ha fet pel matí per tal que la gent de Valldoreix pogués assistir també a la B baixa, que a les 17:14 ha omplert les dues principals artèries de Barcelona.